Els equips de l'escola Prosperitat B i Vallcarca Nord van disputar el passat dissabte al pavelló de la Prosperitat el partit de futbol 5 corresponent al grup 4 de la segona fase de prebenjamí mixt. Després d'uns exercicis d'escalfament, el tutor de joc Xavier Pérez va donar pas a les salutacions entre jugadors i entrenadors i va xiular l'inici del joc. Els de Vallcarca Nord van començar amb força fent pujar el marcador amb rapidesa. A la represa els locals van remuntar i la diferència es va retallar a 3 gols en contra, però finalment l'equip visitant es va endur la victòria tancant el partit amb un resultat de 3-6. D'aquesta manera, els blaus consoliden la seva posició a la zona alta de la taula, mentre que el Prosperitat B, ara per ara, no pot abandonar la darrera posició del grup, tot i que ha fet un molt bon partit. L'encontre, en definitiva, no va reflectir sobre el terreny de joc la diferència que hi ha entre ambdós conjunts a la taula, però va solidificar les posicions de cadascun. Objectius: que s'ho passin bé, que respectin el rival i que no hi ha conflictes dins de l'equip. Per mi són aquests els pilars de l'equip, són aquests. Des del primer dia ho vaig dir i crec que s'està considerant. Objectius de guanyar la Liga i això no tenim. Si la guanyem, doncs la guanyem, però l'important és els valors. Aquest equip s'ha considerat molt bé, els resultats són els resultats, estem guanyant quasi tot i bueno, estic molt content del meu equip. Ha millorat. Hi ha alguns jugadors més bons que altres, però igualment tots juguen igual i ho intentem millorar cada entreno i cada partit anem amb la il·lusió per guanyar. Sabíem que jugàvem contra un rival difícil i res, els hem motivat abans de començar, que com un rival més, d'igual on estiguessin. I res, els nois han jugat com han pogut i ho han fet molt bé, però el resultat és una llàstima que hagin perdut, però no passa res, s'ho han passat bé. Mis compañeros me apoyan mucho, la verdad, y eso, estoy muy contento, con, la verdad, con este equipo. Me da más ganas de jugar a fútbol, me divierto bastante. Hemos aprendido mucho, la verdad, con el otro equipo y solo tengo que decir una cosa, gracias al Dani, que es nuestro entrenador, nos ha ayudado a mejorar bastante. Doncs mira, el meu fill té moltes ganes sempre de venir al partit, em sembla que té grans amics, s'ho passa molt bé amb ells, sempre vol complir amb la seva posició al camp, sempre vol que els seus companys confiïn en ell. Em sembla que és una forma de veure l'esport molt col·lectiva, molt maca, molt... M'agrada que tingui aquesta responsabilitat respecte als seus companys. Pel que fa a la classificació paral·lela de valors, destaca la puntuació d'ambdós equips amb xifres força similars. Els de Vallcarca Nord amb 6,6 punts i els de Prosperitat B amb 5,8.